Què tal com estem? Venim d'un cap de setmana farcit de festes majors i avui al programa recordarem algunes de les millors imatges que ens deixen aquestes jornades festives del territori. No obstant això, el capítol d'avui el dediquem a les diferents cultures d'arreu del món. Recorrerem el globus terraqui per descobrir alguns aspectes de diferents cultures força diferents a les nostres, almenys aparentment. De fet, descobrirem la tasca que des de fa anys desenvolupa una entitat aquí a la ciutat de Tarragona i que bàsicament el que vol és establir vincles, fer créixer ponts entre cultures. Descobrirem entre quines i quina tasca fa ben bé. Com sempre, sortirem d'aquí al plató per aprendre i sobretot gaudir. Qui ho faràs, la Paula? Paula, explica'ns què tens avui. Sabíeu que l'ús de les màscares anava molt més enllà de l'Àfrica i també arribava a altres continents? Doncs mireu, és el cas d'aquesta màscara que és originària de l'Àsia i que només sortia en presència del rei. Doncs avui, aquí a l'Estiu és Viu, coneixerem molt més sobre altres peces d'art tribal de la mà d'un jove tarragoní i, a part, també anirem a practicar arts marcials a un club d'arts marcials. Àsia, Àfrica, Europa, avui viatgem arreu del món aquí, a l'Estiu és Viu. I la primera parada del nostre viatge intercontinental ens porta cap al continent asiàtic. En aquest cas ens ho apuntava la Paula en sumaris. Parlem d'arts marcials. De fet, no en parlem, en fem. Explica'ns, Paula, amb quin art marcial t'atreveixes avui? Doncs mira, Joan, de totes les arts marcials que practiquen aquí al Mart i al Team de Tarragona, avui farem kickboxing i ens acompanya el Carlos. Explica'ns, d'on és originària aquesta disciplina? Del Japó. I van unificar karate amb tècniques de boxe i taekwondo i així és com van acabar creant el kickboxing. I aquí al centre quants anys fa que ho practiqueu? Aquí fa un parell d'anys i en un altre centre on estàvem abans, 5 anys més, en total uns 7 anys. I quant de temps fa que estàs com a instructor? Aquests 7 anys com a de kickboxing i abans també estava de taekwondo. Però no vas començar fa 7 anys ja en les arts marcials, no? No, vaig començar doncs, farà uns 20 anys. I és molt important els valors que es transmeten en aquestes disciplines. En el kickboxing, quines són aquests valors? Bé, el kickboxing i qualsevol tipus d'art marcial, jo crec que el que s'hauria de practicar i de valorar més és el tema de la disciplina, el respecte, sobretot el guanyar confiança en tu mateix, això jo crec que és el més important, i poder-te marcar uns objectius. Si tu tens confiança en tu mateix i et marques uns objectius, no hi ha res que et pari. I aquí hi ha una cosa que us caracteritza, que és aquest cinturó que porteu de colors. Com funciona? Doncs cada cinturó té les seves tècniques i a mesura anem practicant i perfeccionant aquestes tècniques, anem pujant cinturons i anem practicant coses més complicades. I els alumnes que veiem aquí al darrere també competeixen i intenten com pujar de nivell de cinturó, si ho podem dir així? Sí, tots els alumnes, el que vol, puja de nivell de cinturó i la competició igual. Els que volen no competir, els que s'atreveixen, els que inclús els dic jo que perdin la por perquè vagin a competir i al final s'acaben animant i els acaba agradant moltíssim. Doncs mira, jo avui també m'animaré i provarem a veure si em pots ensenyar alguns moviments així senzillets. A veure, què ens pots ensenyar del kickboxing? Res, dues tècniques bàsiques de punys, que són els cops rectes, el jab i el directe, i una patada molt senzilla, que és la patada frontal. Ens pots fer ara un exemple, després m'hi sumaré? Sí, clar, mira, començarem. Sempre la guàrdia és com un pas amb els peus. És un pas, la guàrdia sempre ha d'anar amunt, el puny de darrere ha d'estar cobrint sempre la mandíbula i el puny de davant és per controlar més la distància. Aleshores, amb la mà quan golpegem amb el puny del davant, fem com si nedéssim, el moviment de l'ombra és com si nedéssim i a l'altra mà m'estic cobrint. El més important, sobretot, és tancar ben fora el puny per no fer-te mal i el braç relaxat. D'acord? O sigui, hauríem de golpejar aquí i amb l'altre, que és el directe o cross, que es diu en anglès, seria exactament el mateix, però girant una miqueta la cintura. I el següent moviment, quin serà?
la patada frontal, i patada circular. A veure com ho faríem. La patada frontal es pot fer tant des de dalt com des de darrere. Aleshores seria pujar el genoll cap a dalt i estirar la cama cap endavant, golpejant amb la cintura cap endavant. I l'altra, que és la circular, el que faríem, igual, es pot practicar des del darrere com des del davant. I és igual, pujar el genoll, però girant lleugerament el peu de terra i golpejar amb la tíbia o amb l'empeina. Doncs moltes gràcies, Carlos. Ara provarem això i a veure què tal ens en sortim, ens acomiadem amb aquesta masterclass del Carlos. I canviem radicalment de tema, deixem de parlar d'arts marcials. Moltíssimes gràcies, Paula, per apropar-nos a aquestes disciplines, per parlar d'una entitat que des de fa 4, 5, 6 anys que treballa aquí a Tarragona i a través de diferents aspectes, com per exemple la dansa, per exemple, ens apropa a diferents cultures. Mercè, què tal, com estem? Bona tarda. Presidenta de l'associació Salam Tarragona. Exactament. Si haguéssim de definir ben bé qui sou i què feu a través de l'associació, com ho explicaríem? Doncs l'associació es diu Associació Salam, espai de dansa, creació i intercanvi cultural, i la nostra idea és difondre el nostre amor, la nostra passió per altres cultures, especialment les cultures orientals, i especialment a través de l'art i el que seria la dansa i la música. I sobretot amb l'objectiu d'això, d'apropar cultures i sobretot esborrar certes barreres o fronteres mentals que en molts casos tenim i que segurament no hauríem de tenir. Exactament, és a dir, el concepte és crear vincles, donar eines pel coneixement, pel respecte i doncs gaudir a través d'aquests processos. I fer-ho, per exemple, a través de la dansa és una bona manera d'allò de desfer estereotips o idees preconcebudes que tenim a vegades al nostre cap? Penso que sí, que l'art uneix sempre i la dansa és una eina que realment, a part d'unir, doncs també és molt terapèutica, ens sana a nivell col·lectiu i penso que pot ser un bon camí, no?, per treballar en aquest sentit cap a la lluita antiracista, per dir-ho d'alguna forma. Parlem, per exemple, de dansa del ventre, no? I altres disciplines. Per exemple, quines? Quines ens hem d'imaginar que són les que treballeu vosaltres? Doncs normalment les classes regulars són classes de danses orientals. És un àmbit molt complex, molt ampli. I les danses de la Índia, el Bollywood, les danses clàssiques com el Kathak, per exemple, el Bhangra. Fem tallers també, és a dir, a part de les classes regulars, també fem tallers esporàdics amb professors de Barcelona, de Madrid, i a part d'això també, doncs, per donar més cohesió a tot el que seria l'entitat i més vincle amb la comunitat de Tarragona i amb les comunitats properes, doncs fem esdeveniments culturals. I aquí a la ciutat, concretament, també serviu una mica com de pont entre doncs, una comunitat i, en aquest cas, per exemple, persones que vinguin als vostres tallers o a les vostres classes. Teniu contacte vosaltres directe amb aquestes comunitats o no? Tenim molt de contacte. De fet, sempre m'agrada molt la immersió cultural. De fet, ja es veurà després amb el projecte que tenim Viatger. Però sempre intentem fer d'unió, de pont, entre les diferents cultures. I realment em sento orgullosa, no?, d'aquest aspecte, de fer de vincle i de poder apropar a la gent i de poder jo apropar-me i enriquir-me amb aquestes cultures, no?, com seria la cultura de la Índia, la paquistania especialment. Ara en parlarem de com són aquestes immersions en primera persona, que també sí. Les podem gaudir, per dir-ho d'alguna manera. Hem parlat, però, de dansa per aconseguir aquesta immersió, aquest vincle intercultural, però també, per exemple, treballeu amb altres disciplines, fins i tot disciplines terapèutiques. Ben bé, de què estem parlant? Tenim una col·laboradora que és sòcia de l'associació i és eterna amiga, que es diu Viviana, i ella fa cercles de dones. A part, també fa teràpies lligades al tema de la sanació menstrual, de l'úter, i amb els cercles el que fem és convidar a dones per poder-se donar espais de retrobament íntims on poder alliberar-se, empoderar-se i treballar una miqueta més en el coneixement propi, no?, i en la revalorització de la dona. Mercè, com podem col·laborar? Si, per exemple, entenc que si ens volem apuntar en un d'aquests tallers més fixes d'alguna manera en el temps, és més fàcil apuntar-nos, però hi ha altres maneres de col·laborar amb vosaltres o no? Normalment s'ofereixen certs serveis i quan vols venir a l'associació, doncs, depenent del tipus de servei que vulguis, doncs es fa una aportació i pots beneficiar-te d'aquest tipus de serveis, ja sigui classe regular o ja sigui doncs, un taller esporàdic, etcètera, etcètera. Hi ha diversos nivells d'implicació, podríem dir.
A mi m'agradaria, abans de donar pas al pròxim reportatge, crec que trenca un mite. La dansa del ventre és només per a les dones o no? No, en absolut. En absolut. No? Com va això? Et pots apuntar. De fet, benvingut, ens agradaria que hi haguessin més homes a l'associació. Hi ha disciplines que són com més específiques pels homes, tot i així s'han obert a l'esfera femenina. Per exemple, el Bhangra va néixer a la Índia, al Panjab, i és una dansa que realment va néixer dels homes, no? Però arrel d'aquí doncs, s'ha anat escampant, diguéssim, s'ha anat difonent i les dones ara el ballen com inclús més que els homes. I a més em consta que té beneficis físics fins i tot, més enllà de l'exercici en si. Totalment, o sigui, és una activitat, fas esport, treballes la memòria, estàs en comunitat, amb més gent, t'ho passes superbé i té aquest component sempre terapèutic, no? La dansa, doncs a part d'aprendre sobre altres cultures, coneixement, doncs et dona aquest factor també de saludable, no? Mercè, hem conegut una mica ja amb una pinzellada de l'associació Salam. Encara hem de parlar una mica més de la vostra entitat i d'una acció molt concreta que té a veure amb viatjar. Exactament. Abans, però, viatgem nosaltres a través del programa i ho fem a través d'uns elements culturals, exòtics, molt característics. Què col·lecciona justament un veí de Tarragona? Paula, explica'ns. Doncs Joan, hem vingut a conèixer un jove tarragoní que col·lecciona peces d'art tribal. Jesús, què és el que podem trobar aquí? Què són aquestes peces? Pues avui podem trobar una selecció d'objectes a la meva col·lecció. La meva col·lecció és d'art tribal, d'art tradicional de països extraeuropeus i que reflexen la cultura, la societat i la religió d'aquests països en concret. Normalment el que tinc a la meva col·lecció són objectes de l'Àfrica, no obstant, a dia d'avui doncs, estic començant a col·leccionar altres objectes d'altres continents. Quants objectes, bueno, això és un petit tastet, però quants objectes té la teva col·lecció sencera? A dia d'avui tenim una col·lecció d'unes 600 obres, de menys o de més envergadura, però que podríem definir com una col·lecció a dia d'avui en creixement. Quants anys fa que col·lecciones això? D'on va sorgir aquesta passió de petit? És una herència familiar? No. Jo als 9 anys vaig començar a col·leccionar art. Als 9 anys vaig comprar una obra aquí a Tarragona, al Cine Xistouch, conegut a la ciutat, i des dels 18 anys vaig introduir-me a la subhasta internacional. Als 21 vaig acabar la carrera d'història i fins a dia d'avui he fet 9 exposicions i començo i estic enlairant-me una mica en el món professional del sector tribal. No només col·lecciones màscares, és una gran part de la teva col·lecció, sinó altres peces, com per exemple aquesta, ens podries explicar una mica què és? Sí, les màscares formen un petit grup de la meva col·lecció, però el que normalment tinc són objectes ètnics o estatuària. En aquest cas, l'objecte que ens apuntes és un escut d'Etiòpia fet amb pell d'hipopòtam, un escut que pot semblar que sigui una tortuga i que té aquests reflexos quan li donen la llum i podem veure la pell curtida. A més d'això, dintre de l'escut, dintre de la pell, podem veure una sèrie de ferides que haurien sigut fetes per puntes de llança, per espases en el moment de la lluita. Què ocorre? Què passa? Quan es introdueix l'arma de foc, tots aquests escuts desapareixen, llavors no té cap sentit. Llavors estem parlant d'un escut que té una antiguitat del segle XIX, podria ser perfectament. I aquestes peces quina simbologia tenen? Clar, cadascuna té la seva simbologia. Ara parlem, podríem parlar d'aquesta petiteta, és una peça, una màscara, però no és una màscara com la que coneguem normalment, és una màscara que s'utilitza com a passaport, com a document d'identitat, una màscara de Costa de Marfil, dels Dan, i que té una gran sensibilitat en la seva talla. Però clar, sí que és veritat que cadascuna te podria parlar d'una història diferent de cadascuna. I entenc que això no és fàcil d'obtenir. Vas a subhastes, però aquí a Catalunya te'n trobes moltes o no has de viatjar cap a fora? Normalment aconseguim les obres de viatge. Moltes de les que estan darrere meu venen de França, Alemanya o Bèlgica. Què passa? Aquí a Catalunya tenim una gran quantitat de galeries importants d'un gran renom. Aconseguir sempre aquestes peces és molt difícil. A Sala avui tenim dos. Tenim una que és aquesta de la galeria Guillem Montagut, però és una obra mestra. Estem parlant d'una obra que podria semblar-se fins i tot a un Modigliani i que té uns detalls de cabell i d'escarificacions
molt propis de l'ètnia, una ètnia que es diu Guro, de Costa de Marfil, i que presenta aquesta talla tan fina i tan sofisticada. És una peça extraordinària. Clar, aconseguir aquestes obres diàriament és molt difícil. Sí que a Catalunya tenim un gran nivell, però hem de marxar a buscar obres a un altre lloc. Doncs moltes gràcies, Jesús. Ja ho veieu, un petit tastet d'aquesta col·lecció d'art tribal del Tarragoní. Segurament una de les col·leccions més especials i úniques que trobarem a la ciutat. Col·lecció particular, això sí. Nosaltres, que seguim parlant amb la Mercè sobre la tasca de l'Associació Salam, ja hem fet una pinzellada d'alguns dels aspectes que teniu, d'alguns dels projectes que teniu en marxa, però a mi avui t'hem convidat per un de molt concret i que justament fa molt, és molt adequat pel programa d'avui, que parlem de multiculturalitat. I en aquest cas, vosaltres el que feu és proposar viatges, en aquest cas al Marroc, ara explicarem quan, amb un objectiu molt clar que va més enllà de descobrir espais, descobrir gastronomia. Totalment. I descobrir monuments, no? Doncs sí, tenim un projecte vinculat a l'Associació Salam que es diu Cultural Festivals Morocco. Realment, el lema d'aquest projecte és el turisme conscient i la immersió cultural. Conscient perquè en aquesta època en què estem vivint, moltes vegades oblidem que quan viatgem hi ha més coses que no, a part de, diguéssim, veure que realment sí, hi ha monuments, hi ha gastronomia, però realment hi ha gent, no? I el bonic i el propi seria conèixer també aquesta gent, la cultura, la tradició, i és on realment pots endinsar-te en la cultura i fer aquesta tasca d'immersió real, no? I descobrir l'essència al final, no? De cada cultura, perquè les persones acabem sent això, la materialització de la nostra cultura. Exacte. Com funciona ben bé, però, aquesta experiència? Doncs m'agradaria començar una miqueta pels orígens. Jo vaig estudiar història i arqueologia i doncs, aquest projecte cobreix una miqueta les meves necessitats personals, no? La idea és focalitzar-me en fer viatges, i aquests viatges tenen sempre un eix vertebrador que acostuma a ser la cultura, l'art, especialment l'art, i sobretot no, a treballar amb els ens locals del Marroc. I aleshores nosaltres podem apuntar-nos en aquests viatges. Com ho podem fer i ben bé què és el que ens trobarem? Com estan ben bé organitzats? Perquè entenc, per exemple, per les teves paraules, que dormir, per exemple, no dormirem precisament en un hotel de 10 estrelles, segurament, no? No, és a dir, sí que hi ha gent que em contacta de forma personal i volen fer una experiència personalitzada, llavors aquí ells poden triar i jo puc fer un viatge a mida, no? Però quan nosaltres des de l'associació i des del projecte fem un viatge, doncs com ara, per exemple, no? Tenim el primer viatge el 25 d'agost fins l'1 de setembre, és un retir de mandala string art, és a dir, és ilorama, és treballar amb cordills de colors i fer mandales. Llavors hem contactat amb un artista local que és de Casablanca i està vivint actualment a Essaouira, que es diu Sofian, i la idea és doncs, fer aquest no, aquest viatge de turisme, però a part hem introduït un retir de 4 dies en el que podrem indagar i podrem fer també teràpia, perquè realment és un retir d'arte-teràpia, no? Seria el concepte. Per tant, aneu confluint diferents disciplines o aspectes, no? En cada experiència. Exacte. No és l'única que fareu, però aquest any? No, tenim la primera del 25 d'agost a l'1 de setembre. La següent, que està sent com més exitosa, és musical, íntegrament musical. Jo també sóc cantant en diferents formacions d'aquí del territori i el tema dels artistes també em causa certa sensibilitat, no? Llavors, la idea era fer un viatge articulat a través de diferents concerts privats de música de bandes del sud-est del Marroc, com per exemple Tassut Animal, Tarwantenere i d'altres, per exemple, que estan més vinculats a hotels, per exemple, on anirem a dormir. Sí que dormim en hotels, però també dormim, doncs, per exemple, al desert, dormim en una jaima, no? I depenent de la voluntat de cadascú, doncs pot ser una jaima des d'una tenda de campanya, des de fer un bivouac totalment, ara a l'estiu s'agraeix moltíssim dormir sota les estrelles, és molt romàntic, o hi ha gent que, per exemple, doncs, aboga més per un turisme una miqueta més sofisticat, que també està bé, però sempre amb aquest vincle amb la cultura. Mercè, ja per anar acabant, com ens podem sumar en aquesta experiència? Per exemple, si vull venir a descobrir tota aquesta música d'arrel, encara estic a temps?
Sí, doncs el límit d'inscripcions per a aquests dos primers viatges que he esmentat és el 15 d'agost. Les inscripcions són molt senzilles, és posar-se en contacte amb mi, fer la compra de vols i fer una prereserva econòmica molt petita. I després doncs, tenim un altre viatge, que seria del 22 al 29 de setembre. Aquest és un viatge molt especial, sobretot per cobrir el tema de l'arqueologia, que tanta estima, no?, em professa. La idea és realment immiscuir-se en la història, en l'etnografia, en l'etnoarqueologia a través de l'arquitectura. És a dir, fer un viatge en el que puguem, evidentment no reconstruirem una casba o un igram, però sí que el que farem és treballar a partir de l'arquitectura de terra, coneixent les tècniques ancestrals, tradicionals, dels habitants del sud-est del Marroc, per arribar a entendre per què, no? És a dir, és treballar amb l'arquitectura ecosostenible, no? I veure doncs, les implicacions que té aquest tipus d'arquitectura en un tipus de context. Mercè, abans d'acomiadar-te, creus que experiències com aquesta, si ens hi sumem, si hi formem part, ens ajudarien a entendre potser molts aspectes de certes cultures que a vegades desconeixem o jutgem sense entendre ben bé el background de tot plegat, o què? Moltíssim. Jo crec que ens ajuda a comprendre'ns en altres mateixos a través de la història, perquè, per exemple, aquest tipus d'arquitectura de terra era molt pròpia dels ibers, o sigui que estem remuntant-nos al passat i ens estem remuntant, diguéssim, a l'actualitat, i ens estem, diguéssim, barrejant amb les cultures actuals i, sobretot des del respecte, el coneixement i cada vegada més passió pel que estem fent. I tant que sí. Doncs, Mercè, moltes gràcies per la teva passió. A vosaltres. Per haver vingut a explicar-nos-ho. Si un cas podem veure'ns a la tornada, a veure què tal com ha anat, sí, això, i ens ho expliques, bé, ens pots portar fotografies i vídeos i així també ho veiem, serà, no? Serà emocionant. Vinga, va, moltíssimes gràcies i que vagin molt bé totes aquestes experiències. Nosaltres, que anem enfilant els darrers moments del programa d'avui i venim d'un cap de setmana replet de festes majors al nostre territori, no ens en podem fer res de totes, però avui sí que ens volem fixar en el cas del Morell, on es va celebrar justament un sopar molt i molt especial, que justament ens va oferir molta germanor entre els veïns i les veïnes. I va anar la Paula. Estem al Morell i és aquesta vesprada s'han reunit molts veïns d'aquesta localitat per a celebrar el típic sopar del préssec. Tenim amb nosaltres a l'alcalde. Alcalde, com està sent el seguiment d'aquesta festa? Doncs molt bé, jo crec que arrencant el cap de setmana fort, no, de la festa major, que és el cap de setmana principal, doncs, bueno, veient, jo crec, la Rambla plena de gom a gom és un exemple del que són les nostres festes, no? Moltíssima participació, moltíssima gent i moltíssimes ganes, sobretot, de sortir i de formar-me a part. Quines són les activitats que podran gaudir els morellencs i les morellenques? Bueno, hi ha una mica de tot, no? Nosaltres sempre ho diem, al Morell intentem de fer un programa de festa major en el qual tothom s'hi senti representat, no? Tant els petits com els grans, com els mitjans i, sobretot, doncs, amb estils molt diversos, no?, per tothom. I això és el que nosaltres sempre diem que volem que representi la Festa Major del Morell, no? Una festa major oberta i plural per tothom. Per tant, tenim concerts, tenim Guerra de l'Aigua, una Guerra de l'Aigua molt peculiar, amb una performance prèvia, no?, que és la de la Cuca, i després doncs, tenim també Correfocs, tenim Cercaviles, tenim el Pregoner, tenim música, amb concerts de molta qualitat, i sobretot doncs, aquest sopar d'avui, que és un acte molt important. Parlant del sopar, quants anys fa que es fa aquest típic sopar del préssec? Doncs fa molts anys que es fa i la gent cada any hi participa més. Malauradament aquests dos últims anys no s'ha pogut fer per al tema de la pandèmia i enguany teníem la certesa de que la gent s'hi abocaria. I enguany avui aquí som més de 1.000 persones, per tant això jo crec que és tot un èxit, no? I la Festa del Morell no només queda restringida a aquest territori, sinó que també s'hi sumen altres veïns d'altres poblacions, no? Nosaltres sempre diem que som una mica la petita capital de l'interior del Camp de Tarragona, no? Estem al triangle de Tarragona-Reus-Valls i això per nosaltres ens fa que vingui moltíssima gent de fora. Vingui moltíssima gent de fora, també suposo que és perquè la Festa Major del Morell és un referent, no?, de les festes majors a l'estiu i aquest cap de setmana tothom que sap que el Morell hi ha una bona festa major, no? I per això convidem a tothom a que vingui. Doncs moltes gràcies, Eloi, et deixem disfrutar d'aquest sopar tan multitudinari i anem a conèixer a algunes famílies, a alguns participants que han vingut avui al sopar. Tenim a la Núria. Explica'ns que has vingut sola o en companyia avui. Hola, doncs bueno, amb els amics, la família, ens hem ajuntat tots, aprofitant l'ocasió i aquí estem. És el primer any que veniu aquí o no? Nosaltres sí, ens ho van comentar i ostres, ens va agradar un munt la idea i estem superbé. Repetireu o no l'any que ve? Segurament que sí, està superbé. I les festes majors, aquest any ja en plena normalitat, teníeu ganes o no? Home, ho estàvem desitjant, ara poder anar també amb els nens i tot, i anar a la fira, anar a tots els events que fan, les vaquilles, tot, tot.
Ho aprofitarem, sí. Doncs moltes gràcies, Núria, et deixem disfrutar d'aquest meravellós sopar i anem a conèixer a altres participants que també estan aquí al sopar del préssec, que fa 10 anys que celebra, i tenim per aquí el Xavi. Xavi, és el primer cop que estem aquí al sopar del préssec o no? No, ja portem uns quants anys fent-lo, sí. I has vingut acompanyat d'amics, de família? De la meva dona, els meus fills i els amics. I què significa aquest sopar per a la gent d'aquí? Home, és el sopar d'inici de la Festa Major, un sopar popular. Són coses que sempre queden bé, van bé, sí. Venen de gust. I tant, ens sumarem a altres activitats del programa de Festa Major aquests últims dies o no? Sí, demà hi ha la Guerra d'Aigua, que és molt divertida. Tot el seguici, els diables, tot el que puguem ho farem seguir. I tant, i tant. I per què és tan memorable aquest sopar del préssec? Quina simbologia té aquest préssec? Bueno, a veure, jo tampoc sóc la persona més indicada per contestar-te perquè no sóc fill d'aquí, però com a sopar popular jo penso que és una cosa que està bé i que s'ha de conservar i anar-hi sempre que es pugui. Doncs moltes gràcies, que disfrutis del sopar, i nosaltres ens quedem aquí disfrutant d'aquesta vesprada que ha reunit a un miler de morellencs i morellenques. El Morell al Tarragonès, que ja acaba la seva Festa Major d'estiu. Altres municipis com Constantí i Vila-seca, que encara tenen la festa en marxa i s'acabarà durant aquesta setmana. Res, que nosaltres no marxem de festa perquè ens tornem a veure aquí de nou divendres a l'estiu. Es viu fins aleshores. Que siguin feliços. Adéu-siau.